Calvari i Convent de Santa Caterina. En aquesta part de la fortalesa disfrutaran de la meravellosa sensació del domini visual sobre el territori amb què aquest castell ens obsequia quan el visitem. A la seva esquerra ja hauran reconegut l'impressionant massís de Penyagolosa i ara davant de vostès el mar Mediterrani, que en dies clars ens regala la impressionant visió de l'envejable litoral castellonenc. A la seva dreta s'alça el Calvari, en un turó pròxim a la ciutat, a uns 220 metres sobre el nivell del mar i al sud del riu Sonella. Considerat com el més antic de la província, el Calvari d'Onda va estar anteriorment en la falda del castell. Castell Xalmeta indica que de 1339 a 1732 va estar situat ací, amb l'última estació junt a la porta principal de la fortalesa. En 1732 es va haver de renovar. En 1839 es va derrocar per a fortificar el castell, traslladat al que fora el convent de franciscans de Santa Caterina en 1851. Es va aprofitar les ruïnes d'aquest per a formar una xicoteta capella amb altar i cor. L'actual calvari està format per pilars amb cornises clàssiques i coberta de teula àrab a quatre aigües. Els retaules de les estacions són de ceràmica pintades que daten de 1940 al 1960. Actualment queden en peu l'ermita de Santa Caterina i la capella del Calvari, que es troba a la dreta del que seria la porta principal del convent, afegida en el segle XVIII com a magatzem i destinada en 1836 a capella. La resta de murs del convent no permet deduir cap tipus de funcionalitat concreta, només una edificació de tres pisos al sud del jaciment, amb una arcada en el pis superior, característica de les construccions valencianes del segle XVI al XVIII. També es detecta la presència de subterranis i del que seria una cisterna. L'historiador Mundina ens diu que l'església era molt espaiosa i d'ordre corinti. Durant la Guerra de la Independència, va ser utilitzada com a caserna dels espanyols i com a hospital, ocupat després pels francesos. Mentrestant, els religiosos es van traslladar a la població i van tornar a ocupar l'edifici després de la guerra. En 1835 va ser desamortitzat amb una exclaustració forçosa dels frares i el 1836 va ser destruït definitivament, cremat pels portuguesos, quedant només l'ermita actual. Formant un recorregut en zigzag des del cementeri fins a les ruïnes del convent de Sant Francesc, el Calvari constitueix una de les imatges de major impacte visual de la contornada de la població, que a més s'inclou com una de les sendes locals, concretament el SLCV-106, que compon el fullet de rutes i sendes d'aquesta localitat que podrà trobar-lo a l'entrada del Museu del Castell i també en la Turistinfo d'Onda.